Avui ha estat la segona jornada de mobilitzacions dels professionals sanitaris per protestar contra les retallades i reclamar millores professionals i laborals i una sanitat 100% pública. Hi ha hagut concentracions a les portes dels centres de diferents hospitals, unes concentracions que es tornen a repetir a les 8 i també a les 9 del vespre d'aquí uns minuts i que pretenen que es repeteixi cada dimecres de juny arreu de Catalunya. Des de la plataforma Sanitàries en Lluita esperen concretar una reunió amb la consellera de Salut, Alba Vergés, sobre la defensa de la sanitat pública i la precarietat al sector o el retorn del 5% retallat al personal sanitari. Per parlar de tot plegat tenim el plaer de parlar amb el president del comitè d'empresa PSMAR del Parc Salut de l'Hospital del Mar i membre de Sanitàries en Lluita, Xavier Tarragón. Bona tarda. Hola, bona tarda, què tal? En primer lloc, enhorabona a tots els sanitaris espanyols perquè aquest Premi Princesa d'Astúries que escoltàvem fa uns instants del nostre company, aquest Premi de la Concòrdia que ha rebut avui mateix tots els professionals que han estat a primera línia en la lluita contra aquesta malaltia. Entenem que els reconeixements en forma de premis o també d'aplaudiments sempre són benvinguts, però veiem que els reconeixements no són precisament el que busquen en les seves reivindicacions. Sí, efectivament, sí que són d'agrair, però evidentment són del tot insuficients si finalment no es tradueixen en mesures més concretes, tangibles i que es reverteixin realment amb una sanitat empoderada, enfortida i amb un finançament adequat, i que això també es tradueixi en unes condicions millors per als treballadors i treballadores de la sanitat pública. Hi ha moltes coses de les que reivindiquen. Avui la consellera Alba Vergés, la consellera de Salut, al Parlament ha anunciat que preveu tancar la setmana que ve la paga de compensació per al sobreesforç dels professionals sanitaris durant la pandèmia de la Covid. També ha explicat el pla del govern català per donar suport a l'atenció primària, que inclou la contractació de professionals de medicina familiar i comunitària i d'infermeria. Si vol, l'escoltem. Seran 436 nous professionals equivalents per aquests propers mesos, especialistes de medicina familiar i comunitària i també d'infermeria familiar i comunitària, 198 de medicina, 21 d'infermeria, amb una inversió inicial de 4,5 milions d'euros. Aquest és l'atenció primària. Primer contractats i també una mica més d'inversió. Seria un primer pas, aquesta proposta de la consellera Alba Vergés? Bueno, nosaltres creiem que abans que prengui cap decisió el que demanem és que ens escolti, que segui amb nosaltres. Ja fa un temps que vam demanar una reunió amb la consellera, una sèrie de treballadors i treballadores que ara estem formant Sanitàries en Lluita, per intentar tractar totes aquestes demandes que portem reivindicant des de Sanitàries en Lluita ja fa alguns dimecres, no? Aleshores, està bé el que proposa, però malauradament totes aquestes declaracions rimbombants, fins que no es materialitzen i ho veiem, no ens ho acabem de creure. Recordem que no fa gaire va haver una mobilització i una vaga d'atenció primària que finalment es va desconvocar perquè s'havia arribat a un principi d'acord amb coses que finalment no s'han arribat a materialitzar ni s'ha traduït en millores en l'assistència primària, en tot el contrari, no? Aleshores, nosaltres, les nostres reivindicacions, més enllà de reivindicacions laborals i econòmiques que creiem que són necessàries, per exemple, aconseguir que tinguem equips de protecció individuals en situacions d'emergència com les que hem trobat, equips de protecció individuals adequats per tots i totes les treballadores i que s'utilitzen de forma adequada, i que, evidentment, tots els protocols d'actuació no es vagin variant i modificant en funció de la disponibilitat o no d'aquests EPIs, sinó amb evidència científica, que tinguem PCRs per tots els treballadors i treballadores, o si més no, serologies, que totes les hores que hem treballat durant la pandèmia, hores extraordinàries, se'ns reconeguin com a tal i es paguin com a tal. Evidentment, recuperar el 5% que ens porten retallant des del 2010 amb una mesura que havia de ser transitòria, hem vist com s'ha anat allargant durant els anys, així com les DPOs que tampoc s'estan cobrant íntegrament. De fet, les DPOs el que demanem és que passin a cobrar-se íntegrament el sou i desapareguin aquesta direcció per objectius, que no estem gaire a favor. O part de les pagues extraordinàries de molts dels treballadors de la sanitat pública, no? Però ja dic que al marge de totes aquestes reivindicacions, i una contractació molt més estable, no hem d'oblidar que
treballadors i treballadores de la sanitat pública hi ha un gruix molt important que són suplències que porten amb contractes eventuals temporals, es poden tirar tranquil·lament 6, 7, 8 anys amb contractes que els van trucant cada mes per veure quins dies han de treballar i quins dies no. Ja em dirà vostè quina manera de planificar-se la vida quina possibilitat tenen, molt escassa. Xavier Tarragón, tenim molt poc temps. Acabo. Resposta de la consellera Vergés, tenen alguna sobre la taula per reunir-se? Encara no. Encara no tenim cap resposta. Volem fer també de forma més oficial aquesta sol·licitud de reunió. Estem pendents de fer-ho durant aquesta setmana que ve segurament. Però dic que més enllà de les reclamacions aquestes més de tipus laboral, el que sí que volem és una sanitat 100% pública, tant de titularitat com de gestió com de provisió 100% pública. Volem que tots els recursos necessaris per assistència a recerca, indústria sanitària i farmacèutica, jo crec que ja s'havia d'estar segrestats per les indústries farmacèutiques que posen uns preus abusius moltes vegades i per sobre del mercat. Volem que la sanitat sigui per tothom. Diem que tenim una sanitat universal, però malauradament veiem com persones en situació administrativa irregular es troben moltes traves per poder accedir a aquesta sanitat. Volem que tant la salut mental com el transport sanitari, com els centres de gent gran, com inclús serveis d'atenció domiciliària, creiem que han de passar directament a mans públiques. Hem vist la gestió de les residències en quin estat estaven en una situació com la que hem viscut de pandèmia. Creiem que han de passar a la gestió, titularitat i producció també directament del Departament de Salut. I, evidentment, apostem per un sistema sanitari. Volem que aquestes declaracions de la consellera es materialitzin en alguna cosa concret, amb alguna cosa palpable, alguna cosa real. Xavier Tarragón, hem de deixar-ho aquí perquè no tenim més temps. En qualsevol cas, el que sí que sabem és que les mobilitzacions continuaran tot el mes de juny i que si no hi ha resposta hi ha la possibilitat sobre la taula de fer una vaga, plantejar com a mínim una vaga del sector sanitari. Exacte, de moment no descartem res en funció de com vagin evolucionant les notícies. Seguirem atentament aquestes reivindicacions. Moltes gràcies per haver atès el telèfon de la trucada de l'edició vespre. Bona tarda. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Adéu-siau.